Hola, sóc el Pol i sóc nou estudiant a Jesuïtes al Clot. Quan vaig entrar vaig tindre molta por, però entre els companys, els professors i tothom en general em van caure genial. Tothom era molt amable, els professors s'ensenyaven molt bé, els nens eren super amables i super simpàtics i en general tothom era super amable i super simpàtic. Vaig donar un gran salt quan vaig passar de la meva escola a aquesta escola, Jesuïtes al Clot. És molt més gran, es treballa molt millor, tenim ordinadors, treballem en projectes, els quals m'han encantat, perquè m'encanta aquest sistema de treball, és super, super dinàmic, treballem molt més en grup, i és genial, les instal·lacions són gegants i m'encanta aquesta escola.